una recollida d'aliments. Una mica injust que no tingui molts diners i una mica que tingui molts i que no puguin comprar els aliments que necessiten. Totes les famílies de cau volem que portin menjar al cau per després portar-ho al banc d'aliments. Per això volem que ens ajudeu a recaudar aliments. Per totes les famílies del cau. Si voleu participar al banc d'aliments, podeu portar llet i sucs.